L'emergència climàtica és innegable. Tenim davant nostre un repte al qual la humanitat mai s'ha enfrontat. Tot això pot canviar ara. Hem de ser protagonistes del nostre temps i repensar en el valor de tot allò que ens envolta. Davant de l'emergència climàtica, a l'escola i a l'OCFEP, realitzarem una sèrie d'accions a partir del 20 de setembre a motiu de la cimera d'acció climàtica de l'ONU i tota la setmana. Us convidem a participar-hi. Dilluns 23, a primera hora, tots farem un minut de silenci pel planeta. El dimecres 25, tots veurem un documental transformador. Dijous 26, tenim que portar tots samarreta verda per recordar per què i per a què estem tots aquí. Divendres 27, farem una cassolada pel planeta a les 12:50 pels patis de l'escola. Fa més de 6 mesos vam dir que no hi teníem por. Ara per ara seguim sense tenir-lo. Estem decidits a canviar les coses i ningú ens podrà aturar. Els joves tenim el poder per fer-ho, però també tenim l'urgència. Se'ns acaba el temps, necessitem actuar. Suma't a l'acció, comptem amb tu. Sense planeta no tenim futur, volem la vida.